El bacallà es paga per la presentació. És clar. Llavors, d'aquí en aquí hi ha les famoses fulles que fa el bacallà, que tenen la gelatina. La gelatina és precisament el que li dona la qualitat al bacallà. Doncs aquí es concentra a les fulles. Aquesta part d'aquí no té les fulles, però la gelatina hi és igual perquè s'està infiltrada entre mig de la fibra. I això és excel·lent. Tant és comprar en sec com en remull, perquè el preu és més o menys el mateix. Clar, aquest producte és un producte que, remullat per nosaltres, és més bo, agafa més melositat que no ha fet a casa. L'essència del remull és la primera aigua. El secret que real és que hi hagi molt bacallà i poca aigua. Llavors, això s'ha de tenir de 3 a 4 dies, nosaltres a vegades fins a la setmana ho tenim. Normalment ho tenim una setmana en primera aigua. Què passa? Allò es va rehidratant i es va com confitant. Després, en 24 hores i pausadament, es van canviant les aigües fins a aconseguir el punt de sal desitjat, que normalment són de 3 a 4 aigües més, depèn del gruix. La cocotxa de bacallà és la que hi ha aquí, la barba, que té molta gelatina i és molt gustosa. La cocotxa feta al pil-pil és excel·lent. També es pot fer a la verzale, que diuen els bascos, que és rebossada. Es pot fer de moltes maneres. Quan l'encertes, una cocotxa petita, feta al pil-pil, i li dones la melositat exacta, que això és feina de bacallaner, i et surt perfecte, que no sempre passa, arribes a pensar que t'estàs menjant una almeja de babosa de Galícia, gairebé. O sigui, és tan fina, però això l'has encertat. Ah, la tripa de bacallà és una de les coses més bones que hi ha. La tripa de bacallà, en realitat, no és tripa. És la bufeta natatòria. S'ha d'escaldar. Sí, primer remulla una mica, després s'escalda, llavors això és tot gelatina. És una cosa que recorda una mica els callos, per entendre'ns, però de peix. Però amb una melositat exquisita i finíssima de menjar. És, per mi, és una de les menges més bones que hi ha, la tripa de bacallà.